famosa aquest partit davant de l'Atlètic de Madrid, especialment el Barça, per aconseguir grans victòries. Això sí, la primera vegada que va trepitjar el Camp Nou, l'any 2006, mes de desembre, va marcar un gol. Veurem si també li passa el mateix quan va ser... Sí, ara mateix, Carla, bona tarda, hola Paula. Sergio, el Cunagüero, aquí trepitja la pista del Camp Nou, vestit de curta amb la seva nova samarreta, amb el seu nom a l'esquerra, amb la meva sensació. És un jugador que hem estirat, hem gaudit de tots els gols. Ja veiem el Cunagüero, vestit amb la indumentària del Barça, el primer fitxatge.